valia gaire, perquè és un stop and go, quan veiem a Winterbottom un avançament a Will Davison, després Murray l'ha plantat. I en aquesta lluita espectacular, anem aquí davant, però aquesta gent va una mica ràpid, Aquí s'arriba a 220, deixa gas Will Davison, que s'ha barallat amb Winterbottom, ex-company d'equip, i també amb James Courtney. I el toca aquí Stanaway contra el mur. Lleugerament toca amb el mur de pneumàtics. El llepa. el professor Laira. Courtney l'ha atacat, no sé si l'ha perdut o no. No crec que l'hagi perdut. I aquest és Marquisberger, deixant-se doblant a Greg Laos i com el saluda, no? Per donar-li les gràcies també per deixar-li tota la facilitat. I important ara saber el ritme. El que dèiem, aquí estalviar és complicat. És un circuit molt stop and go, accelerar, frenar, i l'única forma clara d'estalviar és fent el famós lift and coast. I què és el lift and coast? Aixeques el peu abans de frenar, deixes córrer el cotxe 50 metres i apretes el fre. De forma molt més pausada, amb més calma i sense fer el punt de taló, no? Per evitar donar un cop de gas i gastar una miqueta més de benzina. Això encara acaba consumint. Però no crec que tots els cotxes hagin fet una mala estratègia en aquest aspecte. Qual cosa, clar, si fas aquesta tàctica, doncs, vingui darrere que no tingui problemes d'estalvi, de benzina, de combustible, doncs passa. Una miqueta al tanto. És que jo crec que els que estan en millor situació ara mateix a nivell de benzina, per números d'aturades haurien de ser Marquisberger, Reynolds, que s'han aturat tots